Clar, tu ja ets la més loca. Sí. Ets la que... Ets Caral la loca. En plan, estan dinant i et diuen, tu, baixa el volum, no? Que estàs cridant, Caral. Són la 1 de la nit a la disco i diuen, encara vols seguir, tio? Xapa la ràdio número 146. Avui ens acompanya Caral Vidal. Com estem? Molt bé, moltes gràcies. Sí? Molt. A veure, no ens... Veureu que aquí, que el Pep va amb una samarreta Vaig a Manresa. molt guai, vale? Que l'ha Xima portat, Moneque. l'ha portat potser ja un parell de cops. El Mario i jo anem vestits iguals que l'últim podcast. Per què? Perquè és el mateix dia. És el mateix dia, efectivament. De fet, fa 2 hores. És el primer cop en 4 anys que gravem 2 podcasts en un dia. Sí, és el primer. I no és broma. a És el sobre primer va, cop. la cara li Voleu ens diu dir? que Sí. sembla professional. Sí. És que ho sembla És molt... un halago, Però és que teniu aquí micros, cables, tot, bueno, impressionant, impressionant, molt impressionant. Xaval, Sí. que tu pensaves que De era una veritat. puta mierda. De veritat. Nosaltres, de veritat. un moment, no sé si m'agrada. Nosaltres som cutremans. Clar. Ens caracteritzem per ser cutremans. A mi realment m'ha sorprès, Sí. Però escolta'm, En 146 podcasts crec que han vingut uns 90 convidats o por ahí. Crec que és el primer cop que ens ho diuen. No, algú ho ha dit. Algun cop. Sí? Però sembla més gran, oi, aquesta habitació? Sí. És que la tele té això, que es veu molt més gran. No li podem donar canya a aquest tio, no li podem donar Però corda. aquesta sala què sembla? A veure, què sembla aquesta sala? Sembla molt més... Clar, és que jo no puc opinar. Quina és perquè la meva càmera? És aquella. Clar, qui té 2 càmeres és la Caral, ara. Sí. Boníssim. Clar, si vols tirar un facto, Clar, la teva càmera Aquesta és és la aquella. principal. És que vaig mirar uns vídeos de quan estàvem començant, que estàvem fent proves d'imatge, col·locant trípode i tal, i es veu el Pep dient, és que quan faci un statement, voldré mirar a càmera. Saps que estaria molt guapo? No ho he fet mai. Teniu la càmera dels statements. I només fer-la servir... I que et faci zoom a saco. Coneixent-nos, la cremaríem. Saps Sí, què Però seria tenir el una seu? càmera allà i mirar allà fixa. Mirem a càmera igual, però que l'editor faci un zoom in. Un pedazo de zoom in. Clar. Ara, vull això. Pum. I un super zoom. Teniu editor? Sí. Sí. És un crac, el Miqui. Però s'escolta a moltíssim nivell, aquí teniu molta professionalitat. Bueno, O professionalitat... poc temps. Sí, O som hi un falta equip. d'idea. El Miquel també le mete, saps? Rotllo es dedica a editar, saps? Professional de veritat. És un tauró, el tio. És un tauró, sí. 17 anys. Ja em passareu el contacte. L'hauries de veure, No, que no No, que ja, un moment, que té molta feina ja, eh? Sí? Ja no dona per Ens més. l'estan robant. Ja ens l'estan Hi ha Ja ens un estan- creador de contingut que ens està robant l'editor. Alerta, vi. Bueno, és el Martí Gonzalo, tio. Ets Sí, un cabron. és Ets un cabron. El cabron em va escriure i em va dir, escolta, què tal? Què tal ho fa aquest? I hem dit, molt bé. Molt bé, i va dir, vale, i al cap de res vam quedar amb l'editor i ens va dir, sí, estic començant amb el Martí, i jo, hijo de puta. És un crac, és un crac. Sí, no, a veure, si té temps pels dos, doncs perfecte. Clar que sí. Aquí el gran problema serà que... Quan no tingui temps per a tots. Efectivament. Per tant... Aquí no som els únics que estem fent pasta. Com? La Caral treballa a Suïssa. Treballa a Suïssa, la Caral. Buah, Parlava molt poc, ho sento. és que un moment, em Treballa sembla a Suïssa. No, és que va ser boníssim perquè el dinar que vam fer fa un temps, vam fer un dinar i ens vam inventar que la Caral guanyava 10k. Vam dir, no, vam passar tot el dinar dient la Caral guanya Sí, 10k, recordo. convida a dinar avui. I ens vam estar tot el dia dient la Caral guanya 10k. És que recordo això, dinar i tenir la Caral Vidal i la Cèlia Espanya davant, i clar, mig dinar vam estar intentant endevinar quan guanyaven. I pista, bastant. No la farem patir, no la farem però patir. a Suïssa és un fet sabut, tothom té un Sí, amic, un home, conegut evidentment. d'un conegut que treballa allà de cambrer i guanya, què, 3.000, 4.000 euros. La meva cusina Això es va anar a estudiar... No, què collons van a estudiar? Un Van cambrer. Va anar a treballar a un hotel a fer els llits i a rentar les habitacions 4.000 al mes. 4.000. Tranquil·lament. Bueno, pensa que també tot és molt més car. És més car. Sí, però li donaven estància, també. Ja. Saps? Llavors ho va fer molt bé. Sí, li Sí, va fer molt bé. sí. Ha estalviat molt la meva cosina, la veritat, ha estalviat molt. Típica pregunta, quan costa un cafè? Mínim 5 francs. 5 francs. En euros? 7? Sí, Són? sí, quasi 7. Sí, no? 7 euros Va un cafè amb va llet. fluctuant. Però clar, pensa que, és a dir, no hi ha absolutament ningú que guanyi 1.200 euros, m'entens? Ja. Clar. Vale, us hem de fer un altre vist. Nosaltres tenim una veu de puta merda, la Caral veureu que és una veu molt tranquil·la de No, però jo cridaré, de si fa falta podcast. cridaré. Si No, fa però és falta una veu de cridaré. podcast, vale? O sigui, la Caral podria tenir un podcast ella sola, però no vol. Sí, podries tenir un podcast perfectament, eh? Nois, però amb qui el faig? Tu sola? Sola, a Suïssa. Sí. Jo parlant una hora de monòleg. Boníssim. Vale, d'una. Boníssim. Molt plantejaré. Diria que la Seria- Jordina crec que n'ha tret un, la Berta no que en Doncs tenia llavors un. necessitaré el contacte del vostre editor. No, Vale, no facis un podcast. No facis un podcast. No, estaria molt bé. No, la Caral li pot pagar més que nosaltres. Que no, merda, que guanya 10k, tio. Joder. Podries fer un podcast, no és una ofensa, és un compliment el que diré ara,
però un podcast aniria molt bé per dormir. Sí, El teu podcast. M'ho han dit tantíssim, veus? però Perquè tantíssim. jo m'adormo en programes de ràdio cada Sí, jo dia. també. Saps? M'han dit fins i tot llegir contes per nens. Oh, Això boníssim. m'agradaria molt, perquè a més per la canalla i tal em sembla interessant. I això però poden pagar també bastant bé, t'he de dir. Hauré de fer... Saps què passa? Que no tinc temps. Vull dir, el que estàvem parlant abans, de dir, mira, jo és que intento fer un vídeo per setmana i ja no arribo. Doncs imagina't ara haver de fer vídeos que a Instagram que són minut i mig, 2 minuts màxim. Ja. Màxim. I clar, hi ha molta feina darrere. Bueno, que això sempre es jo, diu molt, si no? vols, jo em postulo, es diu així, no? Vale? Com a possible candidat de fer-te una recerca de quan es podria guanyar, com seria el projecte. Et faig un projecte. Sí. Ja em diràs quan cobres. Audiollibres. Audiollibres. Audiollibres, sí. Parlo amb Cruïlla, no seria? Amb una Editorial, una editorial, sí. no sé, qualsevol. Pingüí. Pingüí, perfecte. M'és igual, indiferència. I ho gestionem. Mario, què et sembla, Clar. tu? A ver. A ver. No perquè ho facis tu. No, jo tenia una pregunta. Clar, tu, o sigui, treballes d'advocada. Clar, no surts i fas contingut de dret, lleis... Estàs tot el dia. Tot el dia. Estàs tot el dia. O sigui, no, el típic de creador de contingut és una mica... Lo general sol ser bastant entreteniment pur, saps? Gent més aviat tonteta. Sí, com tu, o com el Pep. O inclús nosaltres, que som superintel·ligents, el contingut que fem no és una cosa molt... Elaborada. No. Elaborada. O sigui, la Caral està aquí i nosaltres estem a l'altra banda. Saps? Sí, És el sí, vacío sí. puro Tampoc tant, i vols el dir? preparat... Sí, Vale, no. vinga, va, el nostre no Però és vacío és- puro, el nostre és Anava a dir- vacío al 90%. Però tu fas contingut intel·lectual, per dir-ho Sí. així. Saps què vull dir? Gràcies. No, a veure, sí que és veritat que hi ha vegades que em canso. Però I dic, faig enquestes i dic, perquè jo veig que m'agraden molt les enquestes. Constantment estic fent enquestes. Això ho fem poc, Enquestes. nosaltres. Enquesta... No em segueixes? sí. Enquestes. Sí. Però Sí, però amb no els consumeix seguidors... Instagram en general. D'acord, no, era broma. A les històries faig moltes enquestes de dilemes morals i tot això, però a vegades també de, què us ve de gust per la pròxima? Contingut jurídic, contingut de la vida suïssa o contingut X. I llavors a vegades jo ja sé que... Quan la gent normalment té moltes ganes de contingut jurídic, sempre. Però perquè últimament ja ho esteu veient que tot són notícies jurídiques. Està de Política moda. superjudicialitzada. I mil històries. Inclús a l'esport. Inclús a l'esport. Si ho apliques, hòstia, aplicar-ho a l'esport també deu haver allà No, jo hem de dir hi que ha- jo he fet temes, he portat Hi ha un temes liu últims, legal, bastants. mira, interessant, el tema de la Copa Àfrica, Senegal, Sí, Marroc, sí, sí, hi ha un sí. liu legal, que és d'ara mateix d'un tribunal i no sé què, Que sí, i que és sí. molt interessant. Suïssa? Bueno, evidentment aquí no podem entrar en temes de Ha dit Suïssa, s'ha confidencialitat. assenyalat ella mateixa. Ella és suïssa, eh? No. Ha dit temes de confidencialitat. No, però ara en sèrio, és a dir, clar, hi ha el Tribunal Arbitral de l'Esport està a Lausanne, al costat de Ginebra. Clar, sí. Llavors la FIFA comenceu a està lligar allà, caps, comenceu a lligar caps. La FIFA està allà, no et preocupis que... Ah, ho està portant el teu bufet o alguna cosa, alguna No, cosa. home, no podem, no m'ho tra... Vale, no es pot parlar d'aquestes coses. Anem amb No es pot Senegal, parlar aquí. d'aquestes coses. Anem amb Senegal? Molt Sí, bé. 100%. Vale, llavors, jo vull comentar... Per cert, està tremolant alguna cosa aquí, no? O és la meva sensació? Vale, és igual. Jo vull comentar com et vaig conèixer, vale? A les xarxes socials. Vale? I és... jo vaig anar de viatge a Nova York, diria, fa 3 anys o així, no ho sé, algo 23. així. Sí, hauria de ser allà. A l'estiu, i clar, ja vas a Nova York, què fas? Te'n vas al TikTok i busques coses a fer a Nova York. Algoritme de Nova York, i vam pensar, hòstia, una persona que contingut en català a Nova York, em van posar la Caral, que vivia allà. Bueno, al Bronx, no? Vivies en aquell Vivia al moment. Bronx. Vas viure al Sí, Bronx. sí, sí. Vivia a Harlem. A Harlem. Vivia a Harlem. Tens raó, No va dir, Harlem. ara m'acabo de dir, no he No, viscut tens mai raó, allà. a Harlem Vivia era. a Harlem, I vivia clar, a i feia Harlem. vídeos rotllo, com ensenyant també el carrer, com Sí, era el senyor. seu dia a dia i Sí, sortint senyor. allà. Vaig començar allà. Sí, per això, Sí, per va això. ser allà que em vaig començar a atrevir a... I vaig començar a veure els teus vídeos i t'ho juro que abans d'anar a dormir sempre em sortien els teus vídeos des d'allà. Des de l'algoritme. Sí, sí, clar. sí. Bueno, clar, és que eres literalment el target de Literalment. TikTok. Sí. Allà a Nova I York. ensenyava pues, com era treballar allà, com tal, Sí. coses... Bueno, el seu contingut. Sí. On cauries més? Per què crees contingut? Per fama o per diners? Has de caure en un dels dos. Això ho hem preguntat algun cop. Tu? Jo, visto lo visto, per fama. Ja, No, però per què ho És faries? raro dir-ho, però... És raro dir-ho, Però però... per què ho faries? Jo ho faria per diners. Ja prou fas? No. Si em fas triar entre fama o diners, jo prefereixo diners. Sí, jo també. La veritat. Sí. Clarament. La majoria dels famosos diuen que el pitjor de la seva part de la feina És la és fama. ser famosos. Que, però teniu Que el que diners. els hi mola són els diners. No. Però xapa a la ràdio hem tingut molt més reconeixement Sí. que... No, 100%, 100%. És que jo, en aquest sentit, sí que ho faig molt més. És que fama és una paraula molt lletja. Reconeixement. Sí, Sí, no m'agrada. la pregunta és una mica... És com reconeixement, legitimitat i sobretot, i tampoc a mi m'agrada que la gent vegi contingut en català i pensi, hòstia, que interessant.
saps? Molt Sí. sincerament. Ja no només el, ai, que important que es faci contingut en català. No, en català i de valor. Saps? I per mi això és el més important. Això ha anat El nostre creixent, de moment és en català. ha anat creixent Home, molt. també. Es comença per algun lloc. La nostra generació abans era, no sé com dir-ho, era igual que la música, era com música en català, era un tipus de música. Sí, senyor. Contingut en català era, pues, i sense d'allò, el Sir Joan, per exemple, ha vingut, però és que hi havia molts perfils molt semblants. I ara, mica en mica, ara ja Està molt bé que hi hagi continguts diferents. Ara hi ha varietat Exacte, i exacte. la Caral és l'exemple Tens perfecte. competència, tu? Home, depèn del que entenguis com a competència. Algú més fa ja contingut m'entens, exacte. jurídic en català? Jurídic jo diria que no. Jo en sé un, Sí? que és molt bo. Sí? L'únic que té un tipus de en contingut català. molt concret, sí. No sé com es diu, perdó, el senyor que surt a una taula sempre al mateix fons. El link... El financer! el financer. El financer! Però no és ben bé... Però estic d'acord. finances. Però aquest Bueno, sí però que sí, farem. t'ho compro. Però va. Ella I diu sempre que diu les el finances mateix. no li acaben de... Sí, saps? sí, Home, a mi les finances també m'agraden, però sí que és bueno, veritat que bueno, jo soc Sempre molt diu, advocada. 500 euros a l'SP de 500, estic estalviant. I estalvia. És boníssim. Bueno, a 200 12.000 euros vistes, al banc, Sí. 23 I anys. sempre comença dient, bé. Sí. I llavors, sí. A mi m'encanta M'agrada els molt. xavales de 18 anys desesperats de 4.500 euros al banc, cobrant 1.200 euros, tal no sé quan he de... Cobro un cacauet i una piruleta, em puc comprar un cotxe? Tens 18 No. anys. Tens 18 anys. Estic d'acord, però penso que està superbé que s'interessin. Sí, sí, perquè clar. això ja denota un... Però, A evidentment, mi però mola després molt no ho els fan. dos. Quan algú té una capacitat d'estalvi molt gran Sí. i quan algú la té molt petita. Sí. Hi ha gent allà que puc estalviar 100 euros al mes. On els poso? Diversifico? O al revés. 30 gent que anys. estalvia, que et diuen 28 anys, 4.000 euros al mes estalvio, saps? Sí. Però a mi Però pareix- de què treballa aquest tio? A mi em fa més gràcia el de 30 anys, 3.000 euros al mes. Ara, només puc estalviar 300. Cabron. Cabron. Bueno, segons com paguis de lloguer... Sí, no, clar, sí, però... No sé, Sí, no, són quartos, són potser és quartos. rotllo com... Hi ha gent que potser ho interpreta com dient 300 que puc invertir, saps? Jo no ho sé. Ja no ho sé, és que les Potser estalvies en altres coses. Jo t'he de dir, va haver una temporada... Si tens perquè fills i tal. Exacte. Vaig fer una minisaga d'estalvi a Suïssa. Perquè, clar, la gent quan dius visc i treballo a Suïssa, la gent, doncs això de seguida, i quan cobres, i I quan és no sé que què, lo i tal. primer. I vaig parlar de l'estalvi. En plan, en general, l'estalvi. No l'estalvi a Suïssa, sinó l'estalvi. Doncs Clar. com estalviar, amb què gasto, amb què vaig fer una mini... I hi havia molta gent, al primer vídeo que vaig fer, trucs per estalviar, que la gent em ficava als comentaris. Hasta el què? Ostres, és que és impossible, ostres, i coses que per mi em semblaven més aviat, no vull dir bàsiques, però com bastant evidents, de tipus, no vaig a fer un cafè fora si realment no em fa il·lusió. No vaig a prendre'm una napolitana perquè sí. Saps com miro exactament i la gent, ostres, és que he d'aprendre a dir que no, tal, no sé què. Coses que dius, uau, Ja. Ja. em semblen, a mi em semblen molt evidents, però també és veritat que llavors a mi em titllen de ratota de claveguera en Clar, Vull dir, tot sigui dit, també em diuen cada cosa que... Vull dir que al final els hàbits financers de la gent no són tan obvis. Tu no et fas Però- un cafè si no et fa il·lusió. Però si és el que hem dit, un cafè que em val 6 francs. De 6 en 6 va molt Clar, ràpid. però- Però, cafè. però això si guanyes 1.000 euros al mes. M'és Ja, igual. en Però M'és si igual. guanyes M'és igual. bastant més, et pots fotre un cafè, no? Bueno, però és que no et dic que no em faci cap cafè. Et dic que no em faig un cafè al dia perquè simplement m'ho mereixo quan vaig a treballar. Val. Ara, quan em faig un cafè, doncs, ostres, em poso allà. Si fa sol, perquè tinc una mica aquesta norma. Com a mínim ha d'haver-hi un altre Pues a element Suïssa beneficiós. poc cafè farà. Exacte. Ara, Veus que Blanca Castillo no em toca les... No... Només si fa dia de platja. també comentaris, més comentaris. La Caral ha vingut un total de 2 cops ja a casa meva, és el segon. El primer Senyor, va ser la sí, Xapa senyor. Fest i aquest és el segon. És el segon cop que ens porta una ampolla de vi. El primer no el veu catar cap de vosaltres Ha dos? portat vi, eh? Sí, és el Ai, segon clar, cop. no hi era, no És hi que l'hem era. d'amagar, l'hem d'amagar. Sí, Sí. el primer cop no el veu catar cap de vosaltres dos perquè el va catar tot la senyoreta Que raro. i el segon el No Pep el ha va estat ficar ni a la nevera. el segon el Pep ha estat a res de n'interar-se que hi ha hagut vi. És que un cop arriba, la És- Gina toca l'ampolla de vi Sí, és així. i ja... Sí. És l'única convidada que ens ha portat coses a part del Martí Gonzalo. Bueno, al Martí Gonzalo ara se li anul·la perquè ens ha robat l'editor. Sí, hijo de puta, Martí. Hijo de puta, Martí. No, ens l'ha robat. La setmana passada el Mario va haver d'editar el vídeo perquè... Ah, perquè evident. literalment és perquè li vam penjar tard nosaltres, però a mi m'agrada dir que el Martí ens l'ha robat, saps l'editor? Però és culpa nostra clarament perquè li vam penjar tard el vídeo. Clar, tu no pretens fer el teu projecte com gran? Què? Pots pillar-te un Quin editor? projecte? Un editor. Sí. És que justament en línia del que estàvem dient, de que a mi em sembla això superprofessional i com molt elevat, clar, jo gravo amb el mòbil enganxat a la paret, em vaig comprar un foco d'aquells paret. d'Amazon, de tipus d'aro que és un quadradet, d'acord? Ah, vale. Que l'enganxo també a la paret, i ara, per Nadal, em vaig comprar un micro. Per Nadal. I ja m'ha semblat una grandíssima inversió, llavors. Pensa que al Ets una final... mica rata, eh? Sí, Sí, potser és sí molt que és rata. bastant malament. rata. No, bueno, no Un m'agrada micro... gastar diners. Inverteixes. Quin micro?
El Holyland... Vale, el tenim. Els Largos. Els Landmark Una boleta... Sí, els saps, una Landmark estan rodoneta. aquí, de fet. Estan Cercle? por ahí. És que nosaltres ens hem comprat molts micros, eh? Ah, No ens ha sí? funcionat cap, eh? No, a mi aquests que m'han funcionat bé, la veritat. No, és que ara sí. també. L'única és que gravàvem a un lloc amb un eco espectacular que no... D'acord. Va, ara m'està generant curiositat. Com et divideixes tan percentualment? Sí. Ah. Els incomes. Com et divideixes el 20% inverteixo, 50% gasto... Inverteixes gaire? Fas pinta d'invertir bastant. Sí. MSCI Wall, Divergents... És que justament volia fer un vídeo parlant d'això. És un dels vídeos que guardem. tinc Bueno, Ja l'hauràs fet. a la saga jurídica. Potser ja l'has fet. Clar, quan el fas, A la el sala vídeo aquest? financera. Quan el vols fer, el vídeo aquest? Encara no ho sé. És que penso que... És a dir, em pensava que m'anaves a demanar com organitzava el temps. No. No els diners. La pasta, la pasta. La pasta, Els porta... calés. De cas, de ¿Cuánto cas. ganas? No ho sé. Ja t'he dit, jo, a 10K, bro. Sí, és que... No ho sé. Ara mateix no tinc, perquè últimament hi ha hagut canvis amb les meves... Gestions financeres. agències... Sí, que t'han donat un ascens o alguna cosa. Tens My No, en sèrio, Investor. ho dic en sèrio, eh? Però tens My Perquè, Investor. si és i així, tal. et felicito. Que treballeu amb My Investor? No, de moment. No. A mi m'agradaria. No treballem amb ningú. Hombre, Sí. Xiveca. No, sí, La Xiveca. dic d'inversió. De cabrón. d'inversió, no. Oh, és la millor inversió de la Sí. teva vida. Una Això sí. cervesa, oi, Pep? Bueno, per mi el més important és que destino menys d'un 30% del meu sou al lloguer. Vale. Per tant, això ja està, ja ho tinc tot Això A fet. ho partir diuen d'allà- tots els economistes, Ja ho tinc crec, tot fet, més o ja ho menys. tinc És tot com la fet. regla d'oro. Diuen un 33 molts cops. Que no 30 i 40. superis a... De Sí, un 30 a terç, és un 35. terç del teu Exacte, sou, sí. exacte, exactament. I I per mi llavors- això és el més important. Vale, i de l'altre 66 et deus guardar alguna cosa per capritxillos, entenc, no? Sí, però... A veure, 10, és un 10%. sí. Pensa que també D'oci. un cop al mes o un cop cada 2 mesos torno a casa. Per tant, jo ja em Clar. reservo, saps? 200 francs més o menys per tornar a casa, és a dir, per agafar l'avió, essencialment. I sí que no... Clar, és que allà realment a Ginebra el que gasto és la vida. Ja. Anar a comprar, és a dir, anar a comprar per la setmana, transport, etc. No tinc grans gastos de dir em faig un capritxasso, de tant en tant me'n faig. Clar, És que dic, com és que no tu. m'agrada gastar Què tal la diners. vida social allà? Inexistent. Sí, eh? Sí, eh? És que un amic Et vas nostre... queixar, ella es va queixar, em sona bastant, quan vam dinar a l'estiu, d'això. Que Bueno, trobes molt a inexistent- faltar Sí, el que hi inexistent ha m'he aquí. passat, inexistent m'he passat. Sí. M'he passat. Però no no és el és que- inexistent, però no és sí. igual Has que fet aquí. amics allà o què? Sí, Vale. n'he fet, però és que fins i tot tenint amics i tenint persones de confiança, ells estimen d'una manera diferent, saps? Ells Són veuen més la freds. vida, són molt més Però hi ha freds. molts catalans treballant allà, vull dir, fes un Ara? grup de Telegram o alguna cosa. Sí, A no, Catalunya ja al tenim centre- fama de freds, ja. És que som bueno, tothom ho diu, no? Que diguéssim del Mediterrani som de la gent més tancada i tot i així perquè clar, seguim sent mediterranis, per l'amor de Déu. Sí, vull sí, dir, sí. Escolta'm, vull dir, tothom diu, ai no, sou els més tancats d'Espanya, tal. Vale, però tot i així, pot ser, però tot i així, compares amb Suïssa, Sí, sí. i bueno, jo sóc l'ànima de la festa. Sí, I mira que jo sempre ho dic, amb les meves amigues i amb això, doncs jo no sóc la gran fiestera, la que vinga, va sortir, amb la, uah, desacato... No, Fliparien amb el Pep. Clar, tu ja ets la més loca. Sí, sí. Ets la que... Ets Caral la loca. En plan, Sí, sí, estan sí. dinant i diuen, tu, baixa el volum, no? Que estàs cridant, caral. Són la una de la Amb nit a la disco i diuen encara vols seguir, tio? No Què hi he fas a la estat una? mai a la vida, És que als bars que sortia, ostres, me'n recordo perfectament. A vegades surts al bar i a les 11 et fan fora. Un dissabte. A les 11. Hòstia. Vull dir, has d'anar a bars molt concrets. Allà, tancar a les 2 és excepcional, superbona festa, tal, a les 2. Llavors, clar, és que he hagut de canviar els meus hàbits, perquè Pues sí, jo tampoc sí. sóc gaire de sortir, tot sigui dit. Vull dir, tampoc direm aquí, oi, és que estic superfrustrada, Que perquè... digui que feies pinta, eh? Ja. Sí. I a l'estiu vens aquí? Treballo. Però vens aquí a les setmanes de vacances? Sí, bueno, l'estiu passa... A veure, depèn de cada any. Ara mateix porto un any a Ginebra, és a dir, tampoc et pensis que fa 4 anys que vaig marxar del país, però a Ginebra només porto un any. Llavors veuré com m'organitzo. Ara, per exemple, he tornat una setmana i he estat aquí. El que passa que... Has sortit de festa? No, però avui potser sí que surto. Uf! Avui? Avui potser sí que surto. A on? Avui potser a Cielo. A Ah, Manresa, Cielo, Vall Manresa. Manresa. A les 2 se't farà tard, ja? A tu? No, bueno, a veure, sí, però És com anar amb és que és bicicleta, igual. això. Però és que Sí, és com una bicicleta? És com anar amb bicicleta. Bueno, i a més, clar, estàs amb les teves amigues, Ah, que et fa farà mil molta il·lusió. que no les veus, saps? És molt guai. Vull dir, Mai ara quan he torno anat al aquí... cielo, tio. Jo tampoc. No heu anat mai al Cielo? No, organitzaré una trobada de creadors de contingut guais a Manresa
Sumem. Jo penso que tenim molta gent i muntem Cielo. alguna xulo. Perfecte, sumem. Penso que seria guai. Vale. I si jo m'ho passo Nosaltres hem de fer molt bé. Xapafest 2.0, però no sabem on. Hem de llogar a algun lloc perquè aquí a casa meva no tornarà a ser. No, la podríem fer aquí. Un altre cop. És impossible. Sí, Hem de- és impossible. Vaig netejar jo sol. Sí, és impossible. Hem de mirar un En sèrio? lloc. Si algú Em sap sap d'algun molt lloc... greu. No, però no per tu. Són aquests dos cabrons que no van venir a netejar. Ja. Sí. A veure. Jo puc posar a casa meva, la pròxima... Bueno, Vols dir? casa meva, a casa dels meus pares. Un moment, Vols dir? un moment. Et recomano que no. No? Et recomano que no. Vols una festa de 80, 100 persones? Però és que no 80-100 persones... Clar. Vam ser 100 persones aquell dia. Sí. Sí. Sí, sí. Que no tots eren creadors. El que passa és que a la zona era prou gran com perquè no semblés que érem 100. Però Sí, sí. perquè mai estan al 100 just al mateix I, moment i, allà. No, hi tens raó. havia Xixalàndia al darrere, també, saps que... Jo no Però hi havia sabia zona de això. xixa. Sí, hi havia És zona que saps què xixa. passa? Ara últimament vaig a tan poques festes que ja Ja. no calculo quanta gent. I És l'última que vas també... Festa grossa? Home, no. No, no em diguis que... Sí, eh? No. Jo tinc No. Festa, No. festa. Festa. O sigui, porto un mes seguit, tio. I recordem que no va trepitjar la discoteca. Clar, Cap és d'any veritat. vaig fer festa. Cap d'any vaig fer festa i m'ho he passat molt bé, a més a més, i vam xapar de rotllo a les 7 del matí, va ser guai. El tema, Sí, guai. el tema és que voldríem anar a un lloc que no molestéssim a cap veí. Vale, hem de Clar. buscar una Que masia no aïllada. que no Sí. acabés venint la policia perquè estem molestant, res d'això, saps? Sí. Tranquil, que tens bones advocades al costat. Perfecte, perfecte. Bueno, la que tenia no li va dir res. No li va dir res a la policia. Em va venir a buscar i em va dir, hi ha policia. I ja està. Vale. Bueno, seguim. Multimèdia. Què em portes? Multimèdia. No sé què portem, eh? No me'n A veure, recordo. Mira que ho he fet ara fa poc. què és el primer? Vale, primer de tot. Quina és la millor manera d'anar a dormir? Vale? De vestimenta. Depèn Aquí no de hi ha l'any. la millor opció. Quina és? Ah, La sí, 10 és la clar, és millor que jo no he mirat a baix perquè no vaig amb sostens. Ah, vale. La 10 és la millor amigo, opció per mi. La vale. 10, 100%. Des de que he triat la 10, o sigui, jo només fa un any i mig que dormo totalment nu, és de les millors decisions que he pres Sí, mai. estic d'acord. Ah, Estic d'acord. és la de tenir un lavabo que tingui el xorrillo pel cul Sí. i dormir nu. Sí. És guanyes qualitat. Mitjons o sense mitjons? No. No, totalment. Com vas... Sí. Ah, jo no, absolutament. Como vine al mundo. No. Mínim mitjons. Mínim mitjons. Si no t'he M'atreveixo fet a els dir que pèls. mai ho has provat. No, sí. I he Sí? tingut fred. He tingut Jo fred soc als de peus. l'equip de mitjons també. Rotllo Però només mitjons, és una mica ridícul. No, d'octubre a abril, Pues a Deredon. l'opció 1 amb mitjons. Jo també. Pijama Sumo. I a Tota poder la ser vida. de bona qualitat. A poder ser de bona I qualitat. la samarreta Però també la ha de ser samarreta, manillada? evidentment, és una samarreta lletja. Ah, vale. Els pantalons sí que són de pijama. O sigui, et poses pantalons, però que els homes no teniu conjunts de pijama. Jo no tinc pijama en general. Jo tampoc. Jo tinc pantalons de pijama i samarretes lletges. Ah, jo sí, però llavors, escolta'm, t'anes d'anar a la botiga a comprar-te només pantalons. No sé com està gestionat. Això. És que bueno, És que Ell va a la botiga de pijames però diu, no, només els En pantalons. plan, no, però tu us heu comprat mai un pijama o uns calçotets? L'últim pijama. De petit, sí. sí. calçotets sí. Els calçotets Jo m'agradaven. mai m'he comprat res d'això. Jo No t'has comprat mai calçotets? No, Però li quants compra anys la mama. tens? La mama, doncs, per cada reis té calçotets que els tens foradats, nen. Jo no, jo sí que vaig a comprar-me calçotets i mitjons, En evidentment. sèrio? Jo aprovisiono al meu pare, també. Ah, I al meu germà. Relleu generacional, Sí, senyor. Bueno, no, perquè ell no té tant temps i jo a la que tinc Però- un moment i vaig, pues, i li tu compro. quan et compres calçotets? Pues a la que veig Quan que tenen vull... forats? O abans. Pues si no em molesta. Jo a la que surt un foradet ja el foto a la paperera. En sèrio? Un forat digne, Pep. Jo tampoc m'he comprat mai calçotets. No, A mi eh? m'arriben cada I un reis. pijama? Descobrint, mare de Però Déu. Un pijama, l'últim pijama que vaig tenir jo me'l va comprar la meva mare, diria que tinc un pantaló curt de pijama que me'l va comprar la meva mare, diria que fa com 7 anys. Val, però la gent que dormiu amb boles, a l'hivern aneu a pixar. Teniu fred, aneu És un- descalços. és un tio. No, percal. em poso els pantalons de xandall i surto a pixar, però si em trobo el meu germà pel passadís, ja està. Res. Jo vaig amb boles pel passadís. Jo a vegades també. I corrent així. Sí, jo a vegades també, i corrent, sí. Però així valores quan tornes saps? Tornes i dius... Oh, No, i surts primer per la porta a veure que no hi hagi Faig ningú així. i llavors tornes corrent. Perquè... Mare de I Déu, jo ets a dir, no? a l'estiu dubto, depèn, jo ara faig les dues, o calçotets o amb boles. Clar, sí, però si vas a casa al Mario Platja a dormir, com dorms llavors? Amb pantaló de pijama. Espero que no dormis despullat. Pantaló de pijama o de xandall? Jo sempre de xandall. No, jo tinc pantaló de pijama curt, també. Vale. I tu, que no... Jo pijama, jo full pijama. Full pijama, però Full a pijama. l'estiu Sí, també. Clar, però a l'estiu és pijama curt. Per Però- això aquí no hi és l'opció. Bueno, podríem dir que és el 2. Però a l'estiu vas amb Però amb tirants... pantalons curts, en realitat. Però jo crec que Pantalons cap curts. noia dorm amb sostens. No. No. O sigui, la 6, la 7 i la 8, no? No, Joder. de fet hi hauria d'haver una Raro. combinació aquí de Raro. noia, per exemple,
Tirants. del nou amb samarreta amb una d'home. samarreta de... Sí. Jo penso que és molt més freqüent. samarreta Penso normal. que és molt més freqüent. Sí, ha de ser el nou però amb samarreta d'home, saps? O el 7 amb samarreta d'home, en realitat, sense sostens. Sí. Vale, bueno, següent, no? M'ha agradat. M'ha agradat. Jo no va dir... Lo de... Els calçotets m'ha recordat que jo tinc una estratègia bona. I el 4 no em desagrada, per cert, i ja està. A Reis, jo tinc com uns regals recurrents. Un són calçotets. Vale? O sigui, sempre m'arriben calçotets. I mitjons. Us recomano lo dels regals recurrents, perquè l'altre és un massatge. I sóc un rei. Espera't un moment. Espera't un moment. Ara me'n recordo d'això. El Mario viu com un puto déu, O sigui, dijous vam dir, tu, fem una reunió divendres, és a dir, ahir, perquè tenim 2 programes demà, ens hem de preparar bé, i el Mario va dir, no, tinc Un tinc massatge. Jo, cabrón. És el de Reis. I és una... no és una tonteria, però què et demanes per Reis? A vegades dius roba. Totalment, estic d'acord. Et regales un massatge. Jo no me'n feia abans. Jo no ho he tu fet no mai, t'ho regalaries a tu mateix. Un massatge cada any. Boníssim. Està bé. I l'internet a la Play. Ja està. Tu jugues a la Play, encara? Ja és veritat, aquest any no hem renovat. Però bueno, era un Jo d'allò... me'l pagava jo i aquest any em va arribar... No jugava, fotia temps, i em va arribar el cobro i vaig dir, joder, Quan val el pas? 70 euros l'any. Sí. Clar, em va arribar a sobte al gener un cobro de 70 euros i joder. Pasta. És horrorós em va tocar perquè els ous, em va tocar els ous. pagues per fer servir internet, però no et donen internet. No. Has de tenir wifi igual. Sí. Bueno, Simplement és una estafa. l'accés a la wifi. Bueno, va, següent. No hi ha debat, no Mare hi ha de cap Déu. mena Ah, de dubte. Jo crec que no hi ha debat. I ja Mare està. de Déu. Si algú diu El B, Mario està pensant en B. si algú diu la lletra B, a part de que està fatal, estàs menjant menys sàndwich. Sí, estàs menjant mig sàndwich. Les meves meitats són Mario? més grans. Ets bé? No m'ho puc creure. No ho sé. Mario! És bé, això és que és bé. Jo no sempre ho faig a A. Saps? Algun cop sí ho faig a B. És perquè t'ho fan o perquè ho fas? No ho faig. Però per què? Per què ets així? No veus... Jo ho veig... No. Sé la norma social, però jo ho veig més petit l'A que el B. Què dius? Tu m'estàs dient que tens un entrepà a Nutella de pa Bimbo i el talles per la meitat i és el mateix? No. Ets un puto En psicòpata. diagonal és molt millor, Mario, i tens més? No, et mereixes el pitjor. Tens la mateixa quantitat. Sí, no, tens... No, clarament. La Caral no pot enganyar el seu A veure un públic, moment, la a Caral. veure un moment, fes el favor de ser realista. Tens més en diagonal. Sí, hi ha més, hi ha més. No. El teu cervell interpreta que hi ha més, per tant tens més. Per mi la B, l'opció B, només hi ha una ocasió en la que seria respectable i justificable, i és quan és un bagel, perquè és rodó. Bueno, què? Llavors, un bagel. Home, clar, però és que si el talles en diagonal, el bagel també es talla recte. Ah, exacte, exacte. És same shit. Same shit, Ah, clar. exactament, exacte. No és... Sí, us costa entendre aquesta broma. Bueno, Ah, vale, era una broma. Vale. És que m'ho ha dit amb un to tan sèrio que he pensat, hòstia, que cabrona, pues Va un està pas dient en més sèrio. enllà. Sí. Un bagel és això rodó, ets fet? No sé què és un bagel. En Hòstia. català no té nom. Està a és tope un de bo, bagel. Està a tope de bo, comencem a buscar com es pot dir bagel en català. Bagel. Bagel. Bagó. Bagel Bagel? És un bagel. és un bagel. Sí, em sap greu, és un bagel. És un bagel. Vale. Bagel. Bueno, D'acord. Estem d'acord. el B seria només... És que, per exemple, els biquinis per al gust tallant com bla. En popular opinion, crec que prefereixo ni tallar-me'l. Home, Perquè així estic et fas el d'acord. centre perfecte. Sí, 100%. Veus? Saps? Depèn del què, però... Mm. Bueno, va, a veure, anem a mirar la següent cosa. He trobat això. Uau. Pizza. O sigui, No estic gens d'acord, he de dir, però bueno. Està molt malament aquest rànquing, Està extremadament malament. Sí. Però molt mal fet, Però haig de dir que són les pizzas que tries quan comences a menjar aquest tipus de Sí, pizza. efectivament. Jo crec que això ho ha fet un nen de 16 anys. Però, evidentment, s'avorreix, això. La pizza de pernil i formatge ja no me la puc menjar, jo. No. Perquè em vaig menjar moltes. És que jo penso que ja te l'has de manir, ara. Ara ja t'has de posar, Sí, quan són persones adultes i responsables, t'hi poses, doncs va, un ou ferrat, formatge extra, no sé Sí. què, tal. I llavors, en el fons, és igual quina t'agafis, perquè el que importen són els teus ingredients. Sí. El menjar preferit de la meva mare és la pizza i al meu germà de petit no li agradava la pizza. A qui no li agrada la pizza? Ja, el seu germà de petit ho acaba de dir. Espera un moment, sí, exacte. Clar, meva mare sempre deia que no era fill seu perquè no li agradava la pizza. Ara, què passa? Què passava aquí? Que no havia provat la pizza. Clar. I que ell deia que no li agradava. I sempre que anàvem a un italià es demanava pasta. Va haver un moment que ens vam quedar sols a casa perquè ja començàvem a ser més grans i li vaig fer aquesta pizza de jamón i queso. Total, en aquell moment, penseu, li va començar a agradar la pizza? No. No li agradava la pizza, excepte la de jamón i queso de Casa de Tarradellas. I va ser la seva pizza preferida durant molt temps. És més, jo ho invertiria. Sí, la quatre Sí. quesos és Sí, clarament no, millor. però invertiria tot. Ah, Rotllo, sí. que si ara em vaig a comprar una pizza, ja no m'agafo la de jamón i queso ni la de barbacoa, No, no, és la són com pollo les franco. típiques. És la pollo franco. Pollo franco. Les que tenen un gust una mica més particular. Ara han tret una de Frankfurt. Va, Frankfurt Està la volia horrible, provar. bro. A mi m'agrada. Horrible.
La vas portar aquí a casa meva i porta aquí no sé quant temps. Encara està. Ah, que on vols que estigui? Clar. La mengem avui. Sí. No, avui no. Bueno, jo era molt fan de la barbacoa i de la Cuatro Quesos. Jo amb 16 anys també. Sí, per això he dit era. Quan fèiem pre i llavors anàvem al Waka. Sí, literal. Jo ara em pillaria... El Waka. Ah, no, clar, és que ara mateix ha de ser la Cuatro Quesos, però de la totxa, saps? La cartró. Nois, però ja no compraríem aquestes pizzas. No, clar que no. A veure. No, jo realment fa anys, crec que vaig ser pioner aquí, de comprar la... Com es diu? La base i posar-me tomàquet És i que fer-me crec jo que la mínim, pizza. clar, exacte. Tio. Sí, sí, ja no. no és una qüestió de diners, és una qüestió de dir, sabem que això justeja, justeja. No, la Gina i jo sempre fem pizzas de la manera Tradicional. massa... Bueno, tradicional. És que fins i tot durant el Covid no vau tenir l'època de fer o pizzas, o guiozas, o pa, coses així com més de cuinar? No? D'acord. No, Jo durant el Covid no, sé que la gent sí, jo no. Jo crec que sí que vaig cuinar, Jo em vaig Sí. posar a cuinar. No me'n recordo què. Però sí, em Jo va vaig agradar. tenir una època... I va ser quan vaig descobrir les pizzas, la massa casolana, Ja, és feta que- amb massa mare, que llavors allò No, canvia el a mi em sap paradigma. greu, però això jo no. Jo no Clar, arribo tant. Jo comprem compro la massa. Buitoni, Clar, jo la compro la típica. massa i ja està. Escolta'm, Vale. fair I els enough. ingredients tries tu els bons. Hi ha més coses? Diria que A sí. veure. Sí, hi ha un Vídeo. vídeo. Un vídeo, A hola. veure, M'encanta perquè no sé què és. I mira que l'he posat jo. i fa molt poc, Ah, ja sé què és. A veure. Vale. A veure. Hey chicos, ¿qué tal? Hey chicos, ¿qué tal? Solo quería hacer este vídeo muy rápidamente para demostraros que ya no podemos confiar en nada de lo que veamos con nuestros propios ojos. La había visto No aquel podemos vídeo. confiar ni en las fotos, ni en los vídeos, ni en las noticias que veamos en las redes sociales, ya que todo podría ser falso. Así que por favor, ir con mucho cuidado y no os creáis todo lo que veis en internet. bueno, un vídeo del Cristiano Ronaldo està bé. Em dóna mal rotllo. Em dóna molt mal rotllo. Inclús quan hem comentat al principi del podcast audiollibres de la Caral de nens petits, dic, amb una IA li poden robar ja. Sí. Home, sí, aquí hi ha d'haver el debat de la IA otra vez. Jo crec que No. també hi ha un aspecte humà que sempre... No, és que no. És més, ara ha sortit una nova tendència, que vés a saber el que dura, el ratxàs vers el contingut fet amb IA. Sí. Sí. Amb Coca-Cola, que va fer aquell anunci, li va caure un hate inhumà. Ah, perquè és poc... Tu has corret poc, Sí, hi ha aquesta sensació de que t'has currat poc, no té identitat. Ja. O li És poc ecològic, delegues la teva Però què opineu? identitat És molt- a una és màquina. molt totxo, No, és molt Sí. totxo, és molt totxo. El vídeo aquest és molt totxo, el del Crufi, mític Crufi. És molt totxo, és molt totxo. Molt totxo, Bueno, aquí no sembla gaire cristiano, però mentre parla sí que cuidado, Però per mi, o sigui, saps allò que hi ha ara... Hi ha vídeos que vídeos. T'ensenyen a identificar què pot ser un trigger, no? Què pot ser un indicador de que és fals. Sí. I si és veritat que si et fixes amb la boca, veus que els moviments són estranys. Ja. Però això què durarà? Però ho Mig deixa- any? exacte. Un any? Clar. Sí. I Fa por, fa por. D'aquí 2 anys veurem el Pedro Sánchez fent alguna cosa fora de lloc. Discurs. Sí. I... A veure, jo també us dic, jo ho utilitzo per la feina, suposo que vosaltres també, Sí, sí, va. això, i s'equivoca molt encara. Sí. Vull dir, és allò que dius, amb el tema doncs, de disseny, d'imatges, de veu, de tal, amb aquesta part com més... En tema dret, què tal? S'equivoca. N'hi ha de Sí. molt potents, No, jo n'utilitzo, ja et dic. Però és que sempre Clau. has d'estar darrere, sempre has d'estar... Saps què et vull dir? Sí, sí. Encara algú ha de comprovant-ho. supervisar que ho faci bé. Sí. És que jo hi ha vegades... A veure, ja et dic, això avança a passos agigantats, però jo hi ha vegades que quasi me n'adono que el temps que passo repassant i verificant el que m'ha dit, que dic, és que ho hagués pogut fer jo. Sí, També. literal. Saps? Des d'un Això ho diuen també molts cops fent vídeos, per exemple. Que és com que aquí sí que es veu que hi ha hagut molt abans, no? De dir, el Will Smith fent X. Però, Menjant espaguetis, no? sí, però tu, el fet de transmetre el vídeo, que és exactament el que vols, fins que surti exactament igual que tu, molts cops has de donar tantes voltes Sí, que, sí, sí. com a mínim ara, que això és el que es diu, que potser d'aquí Exacte. mig any ja no. Exacte. Saps? Ara és més una eina site Sí. que no... No, hi ha coses que sí, que jo que sé, li dones tota la informació, mira, redacta'm un correu perquè tal, o fes-me un post per, etc del LinkedIn o no, els típics. O sigui que t'ho fa bé perquè és de format. És a dir, és ordenar paraules que tu ja tens. Però a la mínima que passes a una part més una mica substantiva, uah, jo no me'n fio. Jo Tot i que personalment jo no me'n també fio. penso que a nivell superficial nosaltres ens quedem aquí com a usuaris Amateur. amateurs. Sí, de públic... No, i I tant. que a nivell més tècnic sí que realment pot ser... Home, aquest vídeo és totxo, Tan No, no, i tant, i És tant. difícil de fer Pues això. això és amateur. Per això... Perquè el Crufi no és professional. Això ha pillat tal, ha Sí, fet sí, el sí. vídeo... No, hi ha coses increïbles. Sí, Però a sí, nivell sí. més Ara tècnic, mateix, webs... a nivell guerra, Ah. hi ha una aplicació, una startup que es diu Palantir o així, Palantir. que es veu que tenen rotllo, et situen on estan les bases dels altres tios, on estan els altres tios, Joder. perquè et miren amb una intel·ligència artificial tot de càmeres, satèl·lits de tot el món, i amb això i drons, pues, acabes la guerra molt ràpid, saps? Sí. I Estats Units i Israel tenen aquesta startup Sí. i bueno, la lien petarda. Hi ha la moral. Vols que comentem lo de la teva samarreta? Quina? Rotllo, que has guanyat múscul i que et queda molt més estreta que abans.
A veure, tampoc cal... No cal fardar, no cal fardar. Si és un comentari de locos. Sí, però pot ser que jo l'últim cop que em vaig ficar això va ser amb el podcast del Sir Joan fa un parell d'anys i no recordo que me n'és tan apartat. No la llenaves, Tot i que tampoc estem Però aquí un moment, ara, com una moto. Però congratulations. Però bueno, anem fent el que podem, no? Clar que sí, clar que sí. Molt bé. Crec que ve la no secció del Mario. Sabeu aquestes coses que el Mario posa a la conversa que són seccions, però que ell pensa que no? Sí. Vale, abans jo li vull fer la caixa. Fem caixa, ja. Fem caixa. Abans És que ara tenim moltes coses. D'acord? Saps què és lo de la caixa? No. No. És molt fora. Però és que no sap què és el de la caixa perquè ningú sap Clar. la caixa. En aquesta caixa hi ha una pregunta D'acord? que tu hauràs de contestar, però quin és el tema? Que no li pots dir a ningú. Quina és la pregunta aquesta? Però la resposta la dic aquí. Sí. Sí. Només respons. I t'assegurem que ningú sabrà la pregunta. No li pots dir Mai. ni a la teva millor amiga ni a la teva Però clar. família. Només Només ho sap sabran la els gent altres convidats. que ha vingut aquí. Sí. I nosaltres. I nosaltres, clar. Però- Nosaltres també hem contestat. He de dir. En el fons estem fent un pacte. Perquè nosaltres mai direm la pregunta, però llavors tu tampoc la pots dir. M'explico? M'he posat nerviosa i tot. No, sí, És la idea, és per és la posar-se idea. nerviós. No. Vale, bueno. Vale. Ei, Hi no ha, hagut tothom ha gent dit que, que no. hi ha hagut gent que ha dit un sí molt... El Mario, per Jo. exemple, ha dit que Mario. sí. Clar. No, no, ja pots... Podem Ja. fer debrief, és a dir, podem parlar de la pregunta. No fa falta. No, ens quedem aquí, no? Ens quedem aquí, que la gent Ningú interpreti. pot saber Fa què dos és. podcasts però ens van dir que sí també. Específicament, biblioteca. Van Van dir dir, això? van dir biblioteca. Biblioteca. Val. Perfecte. Sí, sí. Continuem. Seguim amb la tertúlia. Vale, aquí me n'acabo de donar d'un error. Sí, que està desplaçat. de typing. baix. Sí, perquè no surt. Perquè ho has posat malament. És igual. Espera, Pepa, demano el mòbil. Necessito el mòbil. Vale, la primera pregunta. Això clarament és un dit, i ho sento, no es veu, No ho he mirat, eh? però és un dos. D'acord. Vale. Endevina l'expressió. Toca el 2. Sí. Vale? Següent. Però pensar que les Tu, explicaries. està fatal col·locat. 7 ciències. 7 ciències. Un moment, però la secció és endevinar. En casa de Herrero, cuchillo de... No. Ah, vale. Tocar la campana. Oh, No. pues... ojo. Espera, m'acosto, eh? Sí, sí. Sembla que tingui un cigarro enorme. No sé per què té un cigarro enorme, aquest tio. És que per això pensava que era un pal. I dic, cuchillo de palo. No sé què és, Mario, ens ho pots dir? És fer campana. Fer campana. No Campana. tocar. Fer campana. Havia Clar, entès... està fent una campana, no joder. Havia entès... Està fent una campana, Fer tens campana. tota la raó, molt ben pensat. No. Fer campana. Exacte. fer campana. Havia entès fer campana. Vale, Dic, i això era... Tecnologia, eh? Clar, dic, ha fet una barreja. No. I això era una excusa perquè us porto d'on venen. Les tres? Sí. Que guai! Les tres. Que Vale, interessant. per ordre, Més- va, espera, he de dir una cosa. Abans que aplaudim tot això. Aquest està malament, Per què? aquest està bé i aquest està malament. Perquè no sé si us en recordeu, però fa 2 anys o així, jo ja vaig fer una secció explicant d'on venien toca el 2, fer campana i altres expressions en català. Oh, No, però digue-m'ho! No sabia que eren aquestes! Amb 4 anys de contingut. Li acabes de robar No la passa res. propietat intel·lectual. No passa res perquè jo ja sé per què és lo de fer campana. Vale, tu no participes. Lo del toca el 2 no me'n recordo, per tant, em sembla bé. I Vale. el de 7 ciències no ho sé. Vale. Comencem pel toca el 2. Si algú té una idea, doncs que la digui. No crec que ho adivineu. Vale. Procedeix... En el fons, tothom sap per què s'utilitza toca el 2, Sí, no? per... Vale. Fotre el camp. Fotre el camp. Doncs, antigament, o sigui, això prové d'una expressió o d'una paraula que ha evolucionat i ha canviat no sé com es diu, l'etimologia. No era tocar el dos abans, es deia tocar el dors, perquè la gent quan s'anava És veritat. és com l'últim pas que fas abans d'anar-te'n, rotllo, li fas el tio al costat, pup, vale? Toma ja. Però concretament era, a nivell crec que és militar, es feia amb els cavalls. Quan tu li fas a un cavall, pup, te pires. I li toques el dors. I de Tocar el tocar-li, dors. anem a tocar el dors al cavall, saps? Doncs pues toques el dors, toca el dos. Mira, ara com ho has dit, ha sigut com un... Eh? Ah, ja Eh? me'n recordo. Està bé, és Molt bé. interessant. El de 7 ciències m'interessa perquè no el vaig explicar, per tant no sé què és. Vale. 7 ciències. Són 7 ciències, tothom sap que és un altre cop. Coneixes 7 ciències. Doncs és bastant literal. Va per A aquí, l'antiguitat es considerava algú molt savi, algú que entenia de les 7 ciències del moment, que són, que me les he apuntat. Alquímia... Geografia. La gramàtica, retòrica, dialèctica, música, astronomia, aritmètica i geometria. Sembla que n'hi hagi més de 7, però són 7, les he comptat. I l'última és fer No hi ha campana. física ni res.
No, eren Ara les, no, la, en aquell les, moment. eren les de l'època. Vols que em tiri un guess? No, és que ho sé segur, per tant no tiraré el guess. Faré que ho facis tu. El de fer campana. Fer campana. I l'última. Fer campana. Aquesta mola molt, M'imagino Aquesta- algú de tocar la campana... No, bueno, sí, és així. Era clarament a Dels venir de monaguillos. fer tal. Clar, a l'antiguitat, a l'escola o al tema d'educació, no hi havia escoles en si, sinó que provenia de l'església. Eren escolapis o Sí, escolans, sí. crec que es diuen. Llavors, quan algú no anava o arribava tard, com a càstig, els hi feien tocar la campana. No sé, aquí posa bon dia, no crec que s'estiguessin tot un dia, però havien com a càstig de tocar la campana, rotllo, he arribat tard. I d'aquí ve fer campana. Sí. De que Això has també es diu en fet campana. castellà, oi? Hacer campana. No, diuen O hacer no? pelles. Sí, és hacer, Hacer pelles. pelles. És pelles. Sí, novillos. Pelles, novillos, cap, no sé. Vale, tranqui. I lo dels novillos crec, no, era perquè els hi picaven. Hacer novillos. Pot ser. Pot ser. Bueno, això és ja està. nudillos. Ja, Si fóssim un podcast en castellà ho explicaríem. Saps? Exacte. Però com que no ho som. Seccions. Seccions. Direu, hòstia, un altre cop el Mario ho ha tornat a escriure malament. No, és que hem aprofitat el del podcast anterior. Sí, està... Seccions. Mola. Sí, queda estètic, oi, així? Calma. Ah, sí, jo vull això. escoltar una anècdota. No, i això, però jo també. Val. Vale, ens interessa això. Has dit que vas al gimnàs? Ja santa. No t'hauries d'haver fet la xula, hauries d'haver dit Sí, que no. és que ha dit que va i que va molt. Em trec els... Els anells. Buah, va forta, eh? Ets esquerrana? Fas pres de banca. Ets esquerrana? Esquerrana? Pot fer amb una mà o les dues? Amb una. Amb una. Encara- Amb una. encara Amb la falla. bona. A veure, vale. Vale? I I què s'ha és, de quan fer? deixis d'apretar et marcarà el Apretar màxim que has mogollon. fet. Ah, però s'ha d'apretar així? Així a saco. Tic. A Així. saco, Clar. al màxim. Vale. Pots cridar si vols. Sí. És que només ho feu els homes, eh? Vale, 1, 2, 3. Vale. Val. Donen ganes d'agafar amb les dues mans, eh? Sí. És impossible. No, és impossible. Crec que ho has No. tocat malament. Sí, Un quilo és un impossible. quilo no fet. pot ser. Torna-hi. Un quilo no pot ser. Un quilo no pot ser. Ho ha fet fatal. Pot ser que sigui veritat. No, és És impossible. impossible. És impossible. 1, 2, 3. Si torna a Vale. fer un quilo em cau. A veure ara. 22 amb 4. Ara! 4. Oye, però està bé. Vale. És sòlid. Perfecte. És sòlid. L'últim que era? 24 por ahí. També. 24 també. Vale. Sí, sí. Actualitzarem el rànquing. Necessitem una anècdota. Ostres, és que ara Anècdota. estem com molt en fred. Jo em pensava que ja seria com més cap al... Que a vegades ho feu al final del podcast. Portem No, és que 3 quarts estem al, d'hora. al minut 45, eh? És que l'estona amb nosaltres... Sí, clar. t'ha passat volant. En sèrio? Ostres. portem 3 quarts Estem d'hora. al minut Va, 45. m'havia preparat una anècdota com massa profunda ara. Bueno, Bueno, M'estava com profunda. molt, Sí. molt... M'agrada. Vale. Jo quan vaig marxar del país va ser perquè me'n vaig anar a Brasil. Perquè tenia un intercanvi, tipus Erasmus, doncs me'n vaig anar a Brasil. I, bueno, em va encantar, va ser una experiència increïble, però va coincidir que era l'any on hi havia les eleccions i es jugava la Copa del Món de Futbol. I jo el que no sabia, això és el 2022, finals del 2022, jo el que no sabia és que el futbol a Brasil és una religió. O sigui, de veritat, és un nivell espectacular. I jo, quan me'n vaig anar a Brasil, evidentment, els meus pares una mica amb l'ai al cor, com us podeu imaginar, vaig agafar-me el bitllet d'anada i de tornada. És a dir, marxo a l'agost i torno al desembre. Ja tenia tot, evidentment, no vaig comprar el bitllet flexible per poder marxar més tard, ni res de res. La qüestió, quan es van decidir quan es jugaven els partits de futbol, la universitat em va canviar el calendari acadèmic. Perquè no volien que hi hagués classe en el moment en què jugaven els partits. És a dir, em van acortar el calendari, de manera que em va quedar un mes i mig penjat a Brasil, jo sense saber què fer, a més amb les eleccions a sobre... Bueno, tremendo. La qüestió, vaig acabar agafant unes pràctiques, perquè vaig estar, evidentment, viatjant moltíssim, tot el que vulguis, però arriba un punt en què se t'acaben els diners, i després m'havia d'anar als Estats Units. Vull dir que havia de fer calaix, també no podia aquí posar-me a fer... I vaig acabar trobant unes pràctiques, bueno, tipus contracte de pràctiques amb un despatx d'advocats a Sao Paulo. Doncs el que vaig acabar fent en aquell despatx de Sao Paulo és el que m'estic dedicant a dia d'avui. Em va agradar tant que vaig fer el màster especialitzat en allò i em guanyo la vida amb això a dia d'avui. Oh. O sigui que, bàsicament, si no hagués sigut pel futbol i pel Mundial, Sí, senyor. no t'haguessis dedicat potser a això. Clar, perquè Segurament. tu vas aprofitar el Segurament. hueco aquest que t'havien deixat. Clar, per perquè no, al test exacte, de- i era, ho vaig aconseguir, hi Quina havia una especialitat professora, és resolució de conflictes internacionals. I hi havia tenia aquesta assignatura allà amb una noia que també treballava en aquest despatx i evidentment, jo soc molt implicada, m'agrada molt, una mica friqui, i en aquella classe doncs, jo també estava allà a peu de canó parlant i no sé què, perquè a més era en anglès i bueno... I la noia mateixa em va dir, mira, en cas de que tal, ens aniria molt bé perquè el nivell d'anglès ens interessa i a més, bueno, en fi. I, doncs, Però tu vas fer pràctiques per passar el temps.
Sí. O sigui, Però no és que, clar, estaven- què fas? No, perquè sí. Perquè Vale, sí. vale, És a dir, no consten... Vull dir, no eren obligatòries ni molt menys. Era perquè què fas? I clar, la gent a vegades dius, és que me'n vaig al Brasil i s'imaginen Rio de Janeiro. Platges, no sé què, Clar, què fas a Sao Paulo? Clar, un bufet d'advocats Més? a Rio de Janeiro, a Brasil jo m'imaginava que seria pues, rotllo amb pandaletes, allà. Sí. Tens algú animant-te al darrere. La penya, jo m'imagino a la penya en banyador. Sí. Sí, No, no, allà clar, com super- Brasil és un tal. continent. Ja, saps? ja, Vull dir, hi ha ja, molt és de enorme, tot. és enorme, Sí, I Sao Paulo, a Sao Paulo li diuen a Nova York de l'Amèrica Llatina. Joder. La bestiesa. I tant. I allà al barri on vaig acabar treballant, doncs sí em pagaven, vull dir, Hi ha skyscrapers. que flipes. Jo t'ensenyo una foto i em dius és Nova York. En sèrio? Us ho prometo. Sao Paulo, eh? Sao Paulo. Déu-n'hi-do. És una bestiesa. Mola. Què fas? Vull dir, si és d'aquelles I d'aquí coses a que treballar dius, a Suïssa, "Escoltes". Bueno, han passat molts anys, no et pensis. Va passar pel Harlem, va Clar, passar... Ningú regala això, ningú regala. Cuidao, cuidao. Sí, no, va ser una experiència xula, va ser una experiència xula. Bueno, Molt bé, Molt top, molt bé. molt top. Minut 48 Sí. i avui les seccions poden ser llargues perquè tenim... Sí. Avui juguem a l'impostor. D'aquí és la secció... Meva. Al final ha sigut meva. Clar, què passa? Que ahir va arribar el Mario i va dir tinc una secció, és l'impostor, me'l prepararà la Gina. Llavors dic, llavors no és la de puta secció, hijo de puta. A la porto jo, la prepara la Gina. Però, Sí, és la secció de la Gina, llavors. i a part de que qui ha decidit com desenvoluparíem l'impostor? Jo. He sigut jo. El que ha fet el modus operandi del joc, per tant, és la meva secció. Perfecte. Val, quina secció va primer ara? No, primer fem la meva, que és d'audiovisual. Què ens portes? Vale? Jo us porto... Dios. Joder. No, Joder. És que aquí hi ha una pausa perquè no sabia si tu volies posar coses. Ahà. Jo us porto una secció que és legal o il·legal. Vale? Vale. Certes coses i m'heu de dir si són legals o il·legals. Val. a quina jurisdicció? No, és a tot el món. Amb Però heu international. d'intentar Una limonada. endevinar què és. Si és legal o il·legal, segons D'acord. les vostres sensacions. D'acord. Vale? Fem Hi una hauran cosa. coses- Responem tu i jo primer. Sí. Val. I que la Caral ens digui, Vale, xavalet, no, xavalet. xavalet. Hi haurà coses que són Vox Populi i que se saben. Hi ha altres que són trampes i vaig a pillar. Vale. O... Em molaria O no. molt que et corregís. O no. Saps? Que tu tinguessis Ah, sí, una estaria idea guapíssim. Estaria Que la guapíssim. Caral i, diguis. i que et Ei. passi la mà per la cara. Però que Vale. no pots saber totes les lleis del món, eh? Primer, Bueno, va, vale. parlar de sous amb companys de feina. Què vols dir? Que potser hi ha algun país que és il·legal? Jo dic, el que és il·legal és preguntar-li a algú altre. Però tu dir, jo guanyo tal, això ha de ser legal. Dir-li, jo guanyo tal cada any. Sumo amb el Pep. Però Dir exigir el teu sou crec que és completament legal. Exacte. Caral, Exigir que te'l diguin, no. tu què Això- diries? Tu què diries? A la Unió Europea Uah, és que acaba si de, és així- acaba de sortir una directiva, no és broma, que obligarà a les empreses a publicar els salaris. Ah, A publicar els salaris. I de fet faré un vídeo sobre això. perfecte. Per tant, perquè la gent, bueno, per això ve de la, com se diu, la bretxa de gènere en català. Ah. Té un nom correcte, Sí. nois. Escletxa salarial. Escletxa salarial? escletxa, Escletxa? sí, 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 És escletxa? Escletxa. És escletxa, és escletxa. Bravo, Mario, bravo, Sí senyor, Mario, sí és senyor, sí escletxa. senyor, sí senyor, sí senyor. Doncs, per intentar, per evitar això que es publiquin. Però als Estats Units depèn de l'estat, no es pot. I Ja, depèn de però la política això- de la política Si d'empresa. és d'un país en si, posaré la bandera del país, no us D'acord. preocupeu. Però Vale? als Estats Units també. Si no és Espanya, en principi. Jo he vist també ofertes que als Estats Units molts cops ja posen a l'oferta Sí, això el que sí, cobraràs. però el tema és que, per exemple, és a dir, bueno, sí, El sí rango. correcte, Dependrà de la- Sí, correcte. però un cop ja és... I llavors ho negocies i a vegades Clar. tal. Però hi ha hagut 1000 escàndols de gent que porta treballant en aquella empresa X anys, contracten a gent nova que Per més pasta. Ja. per més pasta quan realment els anteriors els estan formant, no? Llavors Ja es està, munta clar. la de Cristo. Per això. Vale. Val, legal. Legal. Mastegar xicle pel carrer de Singapur. Que fàcil. Fàcil. Il·legal. És completament il·legal. Hi ha trampes, xavals, hi ha trampes. Fa pinta que la cara la Jo penso que mastegar sí que es pot, el que no pots és llançar-lo. No, és il·legal, sí que no es pot mastegar. La trampa és que era trampa. Clar, la trampa és que era trampa. Jo Has també d'anar més enllà. us vaig a fer trampes molt tramposes, saps? El que tu dius és així, però al Japó. Ah, voilà. Okay. Al Japó no es pot Pots tirar... mastegar, però no sí, llançar. sí. Ai, allà directament no pots ni mastegar. No, No, pots, jo no pots. sé que està prohibit entrar xiclets allà. Sí, està prohibit a Singapur. Que interessant. Bueno, vaig haver De fet, de... el Plex, quan va anar a Singapur, ell que sempre mastega xiclet, diu que li van dir. Li van dir, Sí, sí. Jo vaig haver d'investigar sobre això i, clar, en el fons, el Per que... què? Has anat? No, no he anat. I per Per què? una cosa de la uni, una... Ah, tal. vale. Però clar,
Singapur ara és de les ciutats més netes. Sí, De, clar, o sigui, clar. realment és molt neta i està dins els rànquings, saps és quina més també? és verda. A veure, escolta'm una cosa, perquè llavors te'n vas a Japó que no hi ha papereres i sí que hi ha parts, és a dir, tampoc es pot mastegar xiclet i hi ha parts que estan molt netes, però hi ha d'altres que flipes. fan mania, fan mania. Flipes. Però el que Vull me'n vaig dir- adonar és que, tot i que per una banda, a tema publicitari de la ciutat, ho venen com una ciutat neta, que no vull dir que està molt neta, clar, és no perquè siguin nets que també, sinó perquè és que van a puro multa. Clar, Sí, clar, clar, clar. és que- Però, clar, rotllo, clar. coses com el xicle. Saps? Sí, Que és, sí, bueno, sí. estàs en un rànquing i ho vens com molt tal, però és que Sí, sí, sí. deu haver-hi unes coses. és Que que potser aquí- la multa a partir de la basura, no sé, ja no me la sé, però és que potser són 10.000 euros. Saps? Clar, però és que aquesta és una cosa mica- molt clar, extra- moltes- Que si exagerada. vols que la gent no ho faci, has de fotre una És que multa. aquí a així, Catalunya, no? quan es van posar heavies amb lo del reciclatge, perquè Les no van multes anar més eren molt enllà, altes. que si no aquí tothom acabaria reciclant a saco. Ara ja la gent recicla bastant més, però podríem haver-ho O fet molt millor. Si et foten una multa molt gran per tirar un cigarro per la finestra mentre condueixes, la gent ho deixa de fer. Sí, sí. Bueno, depèn. Si realment ho imposes de veritat. Clar, Perquè, clar. És molt fàcil, perquè quin problema tenim aquí amb la quantitat de multes que no es paguen? Que no passa res. Sí, bueno. Ja. La impunitat porta al no seguiment de les normes. Saps? Vosaltres heu pagat la vostra multa al pato? Sí. Vale. Ens vam muntar un ànec a una rotonda. No, Un ànec que clarament està fet Sí, per una pujar-t'hi. una escultura. Perquè hi ha unes escales al darrere. Sí. Està I aquí fet sí per que pujar-s'hi. van aplicar, saps? Van aplicar la norma de són les 7 del matí, que collons fots aquí? És a dir, no només la llei existeix, sinó que van Sí. anar... Sí, La multa era per trepitjar plantes. Sí, exacte. No era per pujar l'ànec, perquè l'ànec t'hi pots pujar perquè hi ha unes escales al darrere. Ai. Si no, per què collons Però foten per les escales? arribar allà has de trepitjar Has de trepitjar- plantes. I vam trepitjar plantes. Sí, per això. El problema és que no pots trepitjar les plantes. Jo porto dos multes tontes, eh? Sí? Anar amb bici amb auriculars i sí. aquesta. Mm. Sí. Bueno, següent. Val. Comptar cartes al casino. Depèn del Se les lloc. totes. Jo diria... És que clar, jo conto cartes. al És blackjack, legal. Sí, eh? I és il·legal. És legal. L'únic que tenen el dret de fer-te fora. Però és legal. Tu pots comptar cartes. Tu què Ah, clar. diries, Caral? Jo diria que depèn del joc. Depèn del Bueno, joc. el blackjack. És que no sé fins a quin punt il·legal. És a dir, clar, a veure, aquí Clar, podem la estar gràcia és que no parlant... t'ho sàpigues, saps què vull dir? Si no, estaria Clar, sí una que mena de et joc. fan fora, Però tu Però no pots sé fins fer-ho. a quin Exacte, punt- jo penso que és una Sa- infracció, Clar. però fins a, jo que sé, il·legal, és a dir, hi ha una conseqüència legal, és a dir, de no, segur que l'Estat, no, és veritat. saps què et vull dir, rotllo administrativa Segur que- o criminal, o Per penal? tant, decisió final, quina Legal. creus que és? Legal. Legal. És, efectivament, com ha dit el Mario, és legal, però està tan mal vist que tenen el dret d'admissió i et foten fora. Exacte. Clar. I et veten. I et veten del casino. És legal. Legal. Vale? Següent. Alguns llocs de França, alguns, morir sense tenir un lloc guardat al cementiri, T'imagines? què és? Alguns llocs de França... A veure, jo haig de dir, el Vento no s'haurà inventat una cosa tan concreta. Bueno. Però el que sí que pot arribar a fer és que en comptes de França sigui Bèlgica. Saps què vull dir? I hagi jugat la volta aquesta. És l'únic que em fa Però què és dubtar. això? És legal o és il·legal? Que morir i no tenir un lloc guardat al cementiri? És que, a veure, il·legal, és a dir, de nou, quina és la conseqüència? Que dona el teu cos a la ciència. I a més, alguns llocs de França. A França, vull dir, només hi ha una jurisdicció. Entens? bueno, no, però- no pot ser il·legal Clar, a és veritat. França Montpellier. és un país molt centralista. Exacte. Per això destaca. Jo dic que és legal, Ali. Va, il·legal. Vale, Legal. tinc un problema aquí. Tinc un problema, eh? Que l'has liat. No. Que té raó la Caral, però he posat això com si fos fals, saps? Ah, És legal, saps? Vale. Bueno, ja està, res més. Ai, tu has Seguim. inventat per la cara? Eh? Tu has inventat? Per la cara. Hòstia, ChatGPT, no? No. Ha sigut pura ell m'ha dit invenció. rotllo, cosa legal, i jo li he fotut com vale. la volta, saps? Bueno, és igual. Sí, evidentment estava ajudat en ChatGPT. Val. Sí. Insultar el carrer algú al Japó. Il·legal. Com em molen aquestes. Perquè els hi mola molt la bondat, saps? El respecte cap a l'altre. Els nipons, sí. Sí. Ale, va, sumo. Completament il·legal. Mario, vols ser el salmó que navega costa amunt o que neda costa amunt? Jo crec que això és Estats Units. Estats Units, però si... a veure, Harassment? assault. Assault o harassment era una de les dos que... Et donaré una chance. A Estats Units insulten pel carrer a tot arreu. Hi ha gent No, borratxa però i sí drogada. que si insultes et diuen this is an assault. Sí. Jo diria... Va, és il·legal. Vale, va. Efectivament, Que és fàcil. il·legal. És il·legal. És il·legal. Que Si un fàcil. policia t'escolta insultant algú, il·legal i... Multitud. Però a mi em mola que es pugui insultar. Dormir- Imagina't a Espanya que no es pogués insultar. Ja no molaria. Dormir dins del cotxe. La Juliana Hòstia. Canet. La Juliana Canet, és que clar, ells dos tenen avantatge. Per tant, respondrà primer la Caral, perquè ells dos tenen avantatge.
A l'assient, al seient del conductor, estem parlant. Aquest tio està Dormir dins del cotxe. No, jo penso que és infracció administrativa, però d'aquí, bueno, Estem parlant de dormir al seient del conductor. il·legal. Clar, és que depèn del que sigui. Aquí jo poso dormir dins del cotxe, família? És completament legal. És que clar, si estàs conduint i dormint-te... Mario, això com tampoc és pots no il·legal. saber-ho? Si ens ho van explicar els comentaris del vídeo aquell de la Juliana. És que no me'n recordo. No, jo diria que... Ara, dormir dins del cotxe és legal, a no ser que sigui el conductor. Quina classe d'explicació Què és dius? aquesta? O sigui, és legal dormir dins del cotxe. Però No hi ets ha el- una norma que et prohibeixi Sí, seus. a dormir-te Mario, conduint. és legal, És legal, però és no legal, has d'estar, però- rotllo, has d'estar amb el motor apagat, has d'estar com... Que no hi hagi predisposició a conduir tampoc. Això, rotllo. això, és veritat, és veritat. Però que la Juliana es va tirar un invent dient que... Que et podien multar. Que havies de fer, rotllo, havies d'estar al seient del darrere, perquè si estaves al seient del conductor i estava a predisposició a conduir... Deia inclús el copilot. Sí, exacte, que el copilot tampoc podia estar... Juliana, per favor. És mentida. I la van criticar bastant. Sí, sí. Bueno, és legal, que ho sapigueu tots, podeu dormir. Perfecte. Vale, endur-te objectes de la brossa d'algú que ja està al carrer. Completament legal. Aquesta és dura, És difícil, aquesta, Hi ha un delicte d'això, Hi ha un delicte, és a dir, delicte de... El que és com apropiació indeguda del més baix, de tipus, no et prenen res a la butxaca, sinó que tu et deixes el mòbil a sobre de la taula d'un bar i algú te l'agafa. Sí. M'entens? clar. Saps? Vull dir que no estàs furtant res. T'estàs enduent alguna que no és teu. Com es diu això? En català, apropiació indeguda. És molt gros que no ho sàpiga, És molt gros que no ho No és sàpiga. furt, això? No és el mateix, no és el mateix. Però quina Furt- diferència hi ha? Hi ha furt, robatori, vull dir, hi ha mil històries. És que el Codi Penal és una obra d'art, en el pitjor dels sentits. Merda. Clar. I jo penso que és apropiació indeguda. Sí. Val? Que furt, jo suposo que deu ser, no?, que la tens ho tens tu a la teva disposició. Hurto és robo sense violència. Clar. No? La definició de furt. Més o menys, sí. Val. Bueno, ja us ho ha explicat la Caral, no tinc per què explicar-vos més. Per tant, passem a la secció del Pep! Hòstia, aquesta... Secció del Pep. Ah, merda, que no està gravant ara, clar. Bueno, ho dono... Aquí és important gravar, Sí, vaig a gravar. Vale, Vale, fes la perfecte. intro, Pep. Secció del Pep. Val, secció del Pep. No sé si ens posarem d'acord o no. Espero que sigui fàcil i no hi hagi aquí amistats que es trenquen, però anem a decidir de quin color és cada llibreta. Vale, va. Comencem! Comencem per... Una cosa, Ha deixat de parèntesi, gravar, parèntesi. Estàs sent super... Què he fet? No pots tocar. Sí, no pots tocar la pantalla. Saps? que vols dir que els colors de la tier Clar, list... està condicionat. No, estaven- No, no, condicionat. no. Bueno, ara parlem. Els colors de l'esquerra no els hi podeu fer cas. No. Vale. Vale? No Vale, té res a jo tinc el meu primer hot take. Val, comencem. De quin color és la llibreta de català? Groga. Està loca. Hòstia. No. Per mi És que jo dubto molt la llibreta vermella. Tu, anem a Castellà. ser... No, anem a No. ser... Per mi La la groga és socials de tota la vida. Sí, la Què groga és dius? Nois. Socials és verd. Verd és No, natural. és natural. És natus, és natus. Penso que feia junt jo. Naturals i socials. Ja, però després ja no. No. Tu, Això espera un moment, allà està sortint publicitat. Per què està sortint publicitat? No ens interessa aquella La publicitat. tanco. Posarem full logos de Xibeca. Vale, em sembla bé. És l'única promo que fem. Em sembla bé. D'acord, vale. Hòstia, ja hi ha debat. Jo pensava que estaria Ja me més creu, clar. A veure, mates, què sou? Blau, no? Mates Blau. és blau. Vale, Blau. blau. Vale, Anem per més ordre. clar. Anem per ordre. Mates Va, és blau. Fem primer les fases. Mate és blau. Sí, mates és blau. Anglès, Blau, un moment, calma. Blau, matemàtiques. Sí. Val. Anglès, Anglès és el lila. lila. estem tots d'acord que és el lila. És el Pues lila. jo, pues que llavors jo lila hagués posat socials, si ho separem de naturals. Socials de tota la vida de Déu, que és groc. Com a molt et I comprava. llavors català? Com a molt et És comprava. el taronja és una llengua, clarament. És una de les Per mi, dues llengües. per mi taronja era tecnologia. Per perquè mi, no hi Clar, és. per mi En també era sèrio? tecnologia. I lila t'ho compro que sigui català. Sí, jo també. Què dius? Et compro Lila que lila- català? Lila Sí. és l'anglès. Però entenc que sigui anglès. Lila és l'anglès. Entenc que sigui anglès. Però català... Perquè és quina purple. Lila, és purple. lila el podem ficar vermell, anglès. el vermell és castellà. Sí, jo estic d'acord. El vermell és Va, castellà. doncs posem vermell vale. castellà. Una cosa, Vermell vermell- castellà. Castellà, està Vermell clar. va al castellà. Sí. Vale. Vale. El lila és anglès, família. No, vale, anem a fer Va, una fem una altra. cosa. El verd és natus. Albert és natus, sí, sí. Albert és natus. Indiscutible, Aquí indiscutible. ens Tots estem d'acord, verd, natural. Sí. Vale, I per descarte ja queda com diem. Val. Jo crec que aquí hi haurà discussions, perquè el groc ha Ha d'anar de ser als català. socials. Però què dius? Grocs socials? Amb qui? Per què? Tu també penses així? Jo penso que de tot el que queda, català seria taronja i groc socials i anglès lila. És el que crec jo. Val. Aquí jo crec que ens podem discutir bastant. Nois. Jo crec que groc és socials. No, Tu, anem a fer com ho pensem nosaltres tres i després la Caral com ella diu. Vale? No, perquè així tindrem dues versions diferents. D'acord. Pep, jo crec que nosaltres pensem que socials és groc, català és taronja i anglès és lila, o com ho veieu?
O tu veus que taronja és anglès? És que català ara mateix dubto molt. Perquè jo crec que he tingut català lila, català vermell, saps? El workbook era lila. El workbook era lila. Sí, A l'anglès sí, sí. és lila. Pep, no t'estàs enterant de res. Però saps què passa? Que anglès, com que ja teníem el workbook i el Sí. student's book, doncs la llibreta... No hi havia Hem viscut llibreta. tots la mateixa vida. Sí, sí, Hem viscut tots és que la és molt mateixa heavy vida. perquè el student's book tenia colors almenys. Sí, senyor. El workbook era blanc. Era Era blanc i negre. Era ja tristor, era fer el put de verb in brackets. I cada dia, cada any fèiem el mateix. Sí, sí, no, sí. no evolucionàvem gens. Avui I el farem millor el verb era to be. demanar-li el workbook a un tio d'un any més i així et donava el workbook fet. Jo tenia Com te el de la quedes? meva germana gran. Ens obligaven a fer el workbook en llapis al meu col·le perquè passaven aquestes coses i llavors el primer dia de classe obligaven a borrar-lo tot. Tot. Perquè doncs si, això no ho havia fet mai. si heredaves del teu germà gran el workbook, com estava fet al llapis, es podia borrar tot. Però una cosa, això és tan fàcil com que el primer dia el professor comprovi que no... Pues això és el que fèiem al meu col·le. El Per truc això al era meu col·le- saps? borrar una Per mica. això al meu col·le pensàvem en l'anglès i el seu no. Bueno, no, amb el meu tampoc avançàvem, eh? El Perfecte. truc era borrar una mica, però que Sí, seguís que es veient. vegi. Que es vegi. Bueno, què? Val, és que no ens ficarem d'acord. És que per mi l'anglès és lila. Val, fem una cosa, socials groc. Després ho canviem per la Caral. De moment, socials groc. Vale? I anem a discutir. I anem a discutir això. Mario, tu com ho veus? Desempata. El Pep diu que una cosa i jo l'altra. Per mi l'Ila és català. Buah! I anglès taronja. Fumada. No, Quina és que fumada. l'anglès no és gens taronja. No, l'anglès és lila total. Lila català. No, no puc. Clar, per tu, Caral, és el groc va al català? Jo ficaria groc al català. De fet, prefereixo lo de la Caral, groc català i taronja socials i anglès Exacte, lila, exacte. que lo vostre, que és una desgràcia. Pues saps que potser... Que l'anglès sigui Ho taronja és sento, una Pep. desgràcia. Ho sé... Però que socials és claríssimament groc. Deixa'm exposar un segon. 30 segons. Comparteixo lo de que... O sigui, el socials ha de ser groc, però aquí em queden dos que em grinyolen. En canvi, amb la solució de la Caral... Només grinyola els socials, no? Sí, no, saps Sí, què el taronja és una puta merda, En bàsicament. termes oi? generals, La taronja, on la fotem, tio? És que... Clar, saps què passa? Jo crec que tenia una llibreta negra, també. Sí. Negre! Que Mates era negre. No, home, no. No, I el blau qui era? Català. No. Castellà era Català blau. blau? Català blau. La Gina... I no, castellà la Gina taronja. tenia factores. Castellà taronja, familiars era aquí I llavors. castellà taronja també. Clar. Ul. No, castellà taronja... Castellà era vermell. També, per mi també, eh? Català era negre. M'esteu fent dubtar. Català lila. Català no pot Català ser era lila. lila. No. Anglès és lila. Anglès és molt lila. Anglès és lila. Vale, a veure, fem la de la Caral. I la Vamos, lamento. queda el meu. Queda el meu. No, però català taronja no pot ser. No, no. La Caral què diu? Soci- A mi, Vale, una cosa, com veieu canviar mates per català? No. Matés és superblau. No, ja ho Mates és sé. superblau, Jo també ho Mates. crec, però... Caral, Superblau. quina era la teva versió? Jo això no em desagrada, mira què et dic. Estaria disposada a canviar català per socials. És Sí. a dir, català groc i, Tampoc em i desagrada, socials a veure, taronja. diu que no em socials desagrada. taronja. Fem les dues opcions. Això li direm opció A Vale? Ui. i això és l'opció B. A mi això em quadra bastant. Em quadra molt. I la em quadra paleta de molt. colors també em mola així, eh? Però faltava si aquí haguessis posat el color negre, canviava tot. Però jo no havia tingut mai cap llibreta jo negra, tampoc. mai de la vida. Mates. I Mates aquí és ja blau, tot tio. comença Mates és a blau, caure. Mates és blau. La Que meva havíeu llibreta fet la- negra Ja- era ja. que a dins tenia diferents colors i tot i així Mates seguia sent blau allà dins. Val, nois, m'encanta Mates aquest blau. joc, però avancem. Sí, avancem. No, no hem fet hora ja. Sí. No, tranquil·la. Anem fent. Sí? Anem Vale. fent. Una hora, vale, sí. Toca bueno, doncs, com si fem una hora i vint. la meva secció. Sí, la secció del Pep. Ah, clar, aquesta era... Ah, sí. La secció del Pep. La secció del Ara Pep. toca l'impostor. Que és la secció Ah, del Pep. La meva secció! És literalment la secció del Pep. Jugarem a l'impostor. La nostra amiga i estimada Gina ha preparat paraules. Exacte. Serà M'encanta tot que... fred. Una cosa, em sembla una mica estrany que li diguis estimada a la meva parella, vale, tio? O sigui, cuidado, vigila el que fas, eh? La Tu conec vigila abans el que tu. fas, eh? I això és veritat. Val, agafeu un paper. És pur Aquí atzar. el teu col·lega menys tòxic, eh? On està el mando de la tele per apagar-lo? Val? Posarà ronda 1, ronda 2, ronda 3 Ja i està, ja posarà tens o una paraula o impostor. Val. I per saber l'ordre, el meu mòbil on és? Allà. Vale. Per saber l'ordre, posarem el dit aquí i el Vale. que toqui i serà antihorari. Vale? Antihorari. Espera. No, fica el dit aquí. Farem No, tres no estic rondes. entenent res, Farem tres rondes. Si surt una paraula, aquella és El la que paraula, toqui i si comença. surt impostor, és que ets l'impostor. I comença... La Caral. La Caral. Hola, no entenc. Llavors jo he de fer la paraula de la Fem ronda així. 1. Sí. Val. I després començaré jo. Vale, a- és que la Caral viu a Ginebra i no sap com collons es juga l'impostor, vale? No hi he jugat quasi gens. La gent està veient la paraula? La gent està veient la paraula. Sí, no? Sí. Sí, va. Sí, la gent està veient la paraula. Val.
Ara per escut. Perfecte. Vale. Vale. Saps com es juga a l'impostor, Caral? Sí, em sona. Ah, sí, El juguem... Mario és horrible. Que no Juguem sigui bé. molt evident. D'acord. Mola. Però, si és molt poc evident, et votarem. Efectivament. D'acord. Ha d'estar al límit. Sal. Això és la paraula més evident que he escoltat a la meva vida. I ja sé qui és l'impostor. És el Bento, Sí. sí. Creu. Jo diré... Suïssa. Jo diré... Atenció, És que em sap greu per vosaltres, però jo diré neu. Jo diré Potser el Pep ha jugat molt bé, Massorrer. Hòstia. Jo no he entès Suïssa. A veure... No és directe, però... Però la veig molt llunyana, No li has de fer tanta volta. Però està tomar por culo. Home, sí. És que no vull dir-ho, tampoc. Ja, perquè no vull dir-ho. precisament com que... Ja. Jo només vull Vale, dir que crec- aquí hi ha hagut un tio que m'ha acusat molt d'hora, Sí, perquè jo he dit, és molt evident, ell ha rigut molt ràpid i llavors tu has dit, sí, és evident. Jo hi ha una cosa, jo he jugat un concepte que si tu saps la paraula el pots arribar a entendre. Sí, però sí, t'ho compro, Ja, però- però és molt far, en plan, Sí, far-fetched. O sigui, però, deixa'm dir, tu has dit sal, Sí. jo he dit el meu Sí, concepte sí. i crec que el Bento ha jugat el mateix concepte que Què jo. collons? No, Sense saber-ho. Jo he jugat una paraula molt evident perquè el Pau aquest m'ha acusat de primeres. Molt evident, Clar. Molt evident. Sí, és el Bento. sí, perquè és molt similar. Em sap greu. No. Em sap molt greu. És el Merda, Bento. era cocaïna. És el Bento. No sé, Seria perquè... molt bona. Clar, com a mi m'ha sortit després he pensat, vale, és cocaïna. No. Què era? Platja. Ah, platja. Jo he dit sal. Massa Sal, evident. Massa bueno, evident. Bueno, Caral. però és que no sé quin nivell de... Què vol dir? Ah, però penseu un moment, jo he vist... Jo, he vist Molt lluny, jo què sé. Platja, Costa Brava, Massorrer. Ja, però veieu que he pensat que era cocaïna perquè ha dit... ha dit sal, que són coses petites blanques, aquest ha dit Suïssa i he pensat, vale, serà com neu, he tirat neu per tirar-me alguna cosa així, i tu has dit Massorrer i he dit, vale, festa, coses petites blanques, és cocaïna, saps? Les encert... No. Val, qui comença ara? El Mario? Ara el Mario, vale? Ah, jo no sé, no me'n recordo. Mireu-vos la paraula. Ai, és Ara, que em fa com por, Fica usuari com que està nerviosa. veient el vídeo, tens la paraula també. I jo diré... És que no sé si... Trencar. El verb. Sí, sí, clar, és claríssim. Albert. Jo crec que no. O sigui, Ets un person. jo crec que no. Que si no la saps, dius... Pot arribar a Sí, despistar. tens raó, tens tota la raó del món. Trencar. Ah, tothom està dient que sí, algú de vosaltres és. Algú algú de vosaltres és. O la Gina ha volgut fer Trolear. alguna trolejada. Vale. Ja ho veurem. Buah, ara què dic? Has de superar trencar. Sí, a veure, no... No és difícil. Bueno. Me la tiro 7. 7. 7. Buah, Pep, El Bento no és. Ula, El Bento no és. Clar, El que l'has Bento no pillat, és. sí, és que perquè som col·legues i ens tirem les mateixes merdes, saps? Val. Gnomo. Com? Gnomo. El nom aquell d'allà. Bueno, aquest no. Però no. Vale, bueno. Nomo. Sí, sí. Caral. Perfecte. Sort. Sort. Que bé, vale, hem tirat la mateixa referència els tres i és el Pep. Perfecte. No passa res. Sí, pobret. És que... Però és que veus, per això em fa patir molt aquest joc. Sí, bueno, perquè no és passa com, res. saps? Ja, però ojalà t'hagués sortit de locos. Què collons era? Era mirall, i clar... Era mirall. Era mirall. Oh. Ja, però Nomo per què, per cert? He vist un gnomo. Ah, vale. Perquè els És una mica la referència, Hi ha no? un restaurant a la El Costa Gnomo. Brava que és Gnomo i dic, a veure si encara rasco algú per allà. Exacte. Però no tenia ni idea. No I està els mal. gnomos ja, es trenquen, lo típic de guardar coses dins, de... Tal, no? Mirall. No, és perquè l'ha vist. Sí, Saps que he sí, estat a sí. punt de dir mirall? Sí o no? Sí. Uau, doncs, clar, llavors haguéssim sapigut. No, hagués guanyat. Si diu la paraula, ha perquè guanyat. l'has de dir a consciència. Clar, jo hauria dit mirall, penseu una mica. Saps? Dale una vuelta. Vale. Uah, Gnomo, podria haver-la jugat. Última ronda, Començo comences jo tu. ara? Sí. Vale. Vale? Teniu la paraula aquí.
Buah, és que era massa evident. El que anava a dir era massa evident. Pèl. Sí, no? Pèl. Sí. Pèl. Vale. Pèl, em sembla bé, pèl. Pèl. Vale. Que dura, eh? És que no es pot ser tan evident, eh? És una paraula que... Bueno. Ui! Va, no sé quina tirar, Està semblant molt impostor ara mateix, eh? No. La Gina haurà posat A mi el que Mario algú m'està és semblant doble Cacho impostor. Impostor, És el Mario. A mi m'està 100%. semblant el Mario Cacho Impostor. És que A ens més, coneix... soc l'últim a sobre. Ja, però ens coneixem molt per aquest joc, xavales. Merda, tio, la meva de neu, tio, podria haver entrat, me cago en la puta. Va, un ha dit pèl i jo diré Pelut. platja. Vale. Què? Molt bé, va. Ah, Vinga, va. el Mario és. És el Mario, 100%. O molaria que fos la Caral ara. Sí, ara molaria molt, que no ens coneixem Ja pot tant, ser evident, Ara Caral. què diu? Perquè... Jo diré... O el vent ha tingut molta sort. Que he de tenir sort. Va. No. No. Jo el salvo. Es mereixeria guanyar si m'ha tirat pèl. Sí, 100%, exacte, veus? I ell també es mereixeria guanyar amb la que ha tirat. Has dit platja? Sí. Buah, és la Caral. Sí. No t'encaixa platja. Que putada, tio. No li tiris merda. És la Caral. No t'acaba. No li tiris merda, tio. No li tiris merda. Que no t'és... És que no estic cantant res, no estic cantant res. No t'agrada platja? No entenc res. Pèl platja? Però no saps quina és la paraula? No. No, clar. Clar. Ara ja... Joder, jo estava ja pensant en alguna així, hagués dit... Però un moment, t'acabes ja de dir que ets Sí, impostora. és que no sé què dir. Encara, jugar així, per Ho sento, ho Ha desistit, sento. T'has vingut avall, eh? Era un coco. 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 Clar. Era un coco. Clar, Clar, platja i pèl i pèl, sí. platja. Però tira una paraula i intenta... Que intenta jugar i... Dóna-li una volta. Però jo... Ja. T'has Ho vingut sento, avall. sento. Jo crec que És que no jugo, és que no... Perquè amb pèl i platja tires depilació 100%. Tal i com juguem, si haguessis dit qualsevol cosa, encara Sí, perquè el Mario estava sent molt He tingut un impostor, problema jo amb Nomo que l'hauria d'haver defensat més i hauríeu acabat dient, hòstia, Nomo de la sort, mirall... És que aquí està la gràcia. Jo crec que L'hauria d'haver l'impostor has defensat de més. ser M'he vingut així. avall. Sí. Bona penya. Espera. Mira. Abans de res. Saps què és? Sí. Si la Caral ens escoltava Ja. bastant, Jo us miro. Ah, a Un veure. coco. És un coco, t'imagines? És un coco. Per què estan del revés? Depèn de com. És la nova versió. Moltes gràcies, És la que nova xula. Ja Ah, està. sí, és al revés. Sí, Sí, exacte. està invertit. Va ser Xulíssim. sense voler. 10 euros sense voler. És de fer Doncs no ho digueu, perquè sembla així com... Ara, us he de dir una cosa. Què? Està centrat, ja ho sabem. No, Ah. sembla de l'Espanyol. Oh! No diguis això. I aquella? Hola, tio. No tant, no tant. Però què dius? Jo així... No, sembla blanc i blau, no? Sí, No ho havíeu vist? A veure, és blanc i blau. És blanc i Però blau. com el centre d'esport Sabadell. Clar, també és del Sabadell. Vale, ja està. Tenim la del ja Barça està, aquí. passa. Un moment. Sense voler vam triar els colors de Sabadell, eh? Sí. No va ser sense voler. Sí, Banc va ser. Sabadell, centre d'esport Sabadell, blanc i blau. Tot, a Sabadell és blau, bro. I ho veu fer a consciència? Sí. Sí. No, ho vam parlar, de fet. En una reunió els tres. Si estàvem els tres i ho vam parlar, que el Pep va dir, Dios, em mola perquè representa molt el Sabadell, el Som, Banc Sabadell. som arlequinats a propòsit. A propòsit. Una polla, tio. T'ho prometo, I m'acabo t'ho juro. d'enterar jo 4 anys més tard. Sí, literal. Una polla. prometo. Hòstia, és molt fort, això. Som arlequinats. Saps què vol dir xapar de Exacte, ràdio? exacte, som arlequinats. No som de l'Espanyol, som arlequinats. Som uns pericos. pallassos. Ah, Sí, això també. A part d'això, això també. T'ho has passat bé, Caral? Molt, Perfecte. moltes gràcies. Moltes gràcies per venir. Bueno, estarem esperant tots els vídeos que has dit que faràs d'aquí poc, perquè ens interessen. Home, i tant. Sí. A veure. Faràs un de la Copa Àfrica. Uf, hauria de, però és terreno que rossa amb la confidencialitat de la Clar, feina. exacte, llavors no es pot fer, no es pot fer. No, potser no. Bueno, doncs família, qui vulgui saber coses de la Copa Àfrica, que estigui atent, i ja està, vale? Seguiu la Caral a les xarxes socials, a nosaltres també, i ens veiem la setmana que ve. Que vagi molt bé. Adéu, guapos, adéu.